La sàvia nova. Bé, sobre CAI, com heu viscut l'experiència dels actors que hi heu participat? Hi ha alguna anècdota recent? Els més. Aquest cop sí que potser em toca. Jo he entrat amb Bola de Drac amb el CAI. I he entrat perquè, per desgràcia, he tingut a substituir en Jordi Vilaseca, que va morir. Jo, sincerament, desconeixia força el món del Bola de Drac. Primer perquè ja no em tocava per edat quan la van passar, i no el seguia, no hi tenia cert interès, no hi tenia interès. Per mi ha sigut algo brutal descobrir què hi ha al voltant d'aquesta història. No hi ha al voltant d'aquesta història, hi sou vosaltres i molts més. I veure com impacta la feina que fèiem. De tota manera, hi havia una cosa curiosíssima quan vam començar amb el ZKI, amb en Marc, vam parlar bueno, que com el faríem. En Freezer, si sentiu l'original, no és un tio que posi una veu de dolent i es quedi així i tot, sinó que ens va semblar que era bastant més subtil. Era dolent per el que diu i el que fa, no per com ho diu. És bastant més subtilet i aquesta va ser l'opció que vam fer. I segurament és molt diferent la versió que s'havia fet, que va fer en Jordi Vilaseca, i la que hem fet amb el CAI. De tota manera, són dues opcions. Però és que per nosaltres ens va semblar més correcte respectar al màxim l'original, en aquest cas. Sí, no, és que el que no podíem fer era imitar el actor que ja no hi és, perquè els actors són mínim, cada un té el seu timbre de veu, la seva manera de dir, i ja que teníem que canviar veus, doncs bé, l'opció Z sempre existeix. És a dir, qui no li agradi doncs té l'opció Z, no? O sigui, el CAI és una cosa revisionada, diferent, i per tant jo em vaig permetre com a director la llicència de fer alguns canvis i de fer alguns retocs, que hi ha gent que li ha agradat, hi ha gent que no li ha agradat. Sempre intentant millorar el producte, no m'agrada dir-ho, perquè jo crec que si l'èxit del doblatge de Bola de Drac i Bola de Drac Z, si té èxit és perquè es va fer un bon doblatge. Si no, doncs, petits matisos, com en aquest cas, doncs cau bé el personatge o pel cap. L'únic personatge que realment sí que vam imitar, una mica per honorar-lo i perquè és una mica l'esperit del Bola de Drac en el doblatge, és el del Vicenç Benet de Maeda. Aquest sí que és l'únic personatge que quan vaig canviar vaig dir no vull que facis la versió... Vam fer càsting, però no imitant la versió original, sinó la versió que havia fet el Vicenç Benet de Maeda. És a dir, que un actor imités el màxim possible dintre de les... de que evidentment mai serà exacte, doncs que imités al màxim la interpretació del Vicenç. I vam fer càsting. I jo crec que ens hem sortit bastant bé. Però una mica per homenatge al Vicenç, perquè el Vicenç és una mica l'esperit del Boladre. Vicenç, pràcticament, quan el Joan Pera, la majoria de nosaltres ens va convocar el Joan Pera. I li veiem molt al Joan Pera perquè ell va ser el primer que ens va donar l'oportunitat de fer els personatges de Bola de Drac. Però després el Vicenç va portar molts episodis. I era una persona tan especial i tan entranyable que tots, absolutament tots, hi tenim una aprecia especial. No? I se'ns feia difícil fer el Bola de Drac sense el Vicenç. I sense el Vicenç combinant, i sense el Vicenç... les seves sabatilles... I per això, el resta, doncs, vaig fer les modificacions que vaig fer era per intentar, doncs bé, fer-ho diferent. Potser pensant una mica què hagués fet si Bola de Drac Z no s'hagués fet mai i jo en aquests moments tingués l'oportunitat de dirigir Bola de Drac Z, no? Bàsicament això. És un repte perquè a més, per altra banda, els criteris no tenen res a veure amb un doblatge normal. Les traduccions, el llenguatge, tot, les paraules, ja sabeu el tema aquest, si hi ha res de l'espai o no, o dir-ho en japonès, doncs totes aquestes coses, clar, seguir qualsevol criteri, hi hauria gent que li hagués agradat i altra que no. És a dir, si ho fem tot en japonès, haguéssim dit, però què feu? Si el guapo del Bola de Drac Z i el Bola de Drac és que ho dèiem en català i tal, si ho fèiem tot en català, haguéssim dit, però val, però ara que tenim l'oportunitat de l'obrir de nou, siguem puristes i fem-ho com el japonès.
I és molt difícil, de veritat és molt difícil. Vam fer una mica meitat i meitat, i a través d'uns assessors, d'un grup de nois que sempre els estaré agraïts, que em van assessorar perquè jo coneixia ser a Abner molt. En el seu moment tampoc la coneixia tant i era fàcil negar-la, doncs ens assessoràvem una mica, fèiem reunions i dèiem, amb el traductor i amb el lingüista, i fèiem la traductora, lingüista, i fèiem, dèiem, bé, això com ho diem? Aquesta lluita la diem en japonès, la diem com ho diem en català, no, potser millor en japonès perquè la versió catalana i la versió francesa no té res a veure, no, aquesta sí perquè és molt coneguda, aquesta no, hem de dir-ho així. I mica en mica hem de fer, que ha hagut errors, evidentment, és molt difícil, i més una feina que és de pressa corrents quasi, perquè quan et donen la feina és ja fer-ho per entregar-ho ahir, no? Doncs, però tot i així, jo no estic, al contrari, jo crec que tothom el que ha participat i tots ho han fet amb les millors ganes i amb el millor carinyo possible, i crec que en el fons hem fet una bona feina. I què és això? I si no, sempre tenim el Zeta, que és l'original. El Kai és un invent que van fer els japonesos i que es tenia que fer i ja està. Bé, Marc, vull dir que jo crec que això que has dit, en general el públic, jo crec que ho agraït bastant. Jo personalment el Zeta Kai ho he trobat magnífic, realment segurament immillorable, i la majoria de fans, si més no, ho han vist així. Per tant, vull dir, agrair molt i que si qui no li agradi, vull dir, mala sort. Sí. Tens pagat un vermut. Però vull dir que jo suposo que tot el públic també estarà d'acord, perquè he parlat amb molta gent i veig que no us preocupeu per si ai, no sé què. No, ara ja està fet. Sí, sí, però que critiqui, mira. A veure, és una feina molt subjectiva, és a dir, és una mica pel futbol. És a dir, aquesta feina, els que li agrada el doblatge i que no saben com funciona aquesta feina, és molt fàcil dir, oi, hagués posat aquesta veu o hagués posat una altra, i tot és molt subjectiu. I és espectable, absolutament espectable, bé, al fi i al cap són el públic i és el que veu les sèries. Però això passa no en el Boladac, o qualsevol, no? Molta gent que ha vist la sèrie amb versió original, quan la veu doblada, diu, oh, què han fet aquí, per què han posat aquesta veu quan en versió original... Doncs és molt difícil, és molt difícil perquè contentar tothom pràcticament és impossible. I el que sempre intentem nosaltres és respectar al màxim l'original, respectar al màxim les traduccions. Penseu que les traduccions en japonès a vegades depèn d'on venen, a vegades ens venen els guions en anglès, ens venen els guions en francès, i llavors clar, si ja ho han traduït malament, que és el que passava una mica amb el Boladac i el Boladac, que les traduccions eren horrendes del francès, llavors fer-ho en català, a vegades doncs, fas l'error de l'error, no? Però això a vegades nosaltres no tenim la culpa, és a dir, ens ve el grup de gins i hem de fer-ho, i hem de fer el que tenim, no? La gent del carrer tampoc no sap els problemes interiors que tenim, no? Els interns. Però bueno, tots quan fem la feina intentem fer-ho el millor possible. A vegades surt millor i a vegades no. Un dels canvis més grans que va haver-hi de Zeta a Zeta Kai van ser el Open i el Ending. I tu, Marc, vas cantar l'opening i el primer ending. I era per saber què t'havia semblat, sí, perquè ha tingut molta acceptació en el públic. I què opinaves que t'havia semblat? Bé, doncs la veritat és que una mica sorpresa de l'acceptació, perquè apunta tot, i ah, no, és que com el llum foc destrucció no hi ha res, i bueno, què és el que he cantat? Bé, és igual. Però l'opening i l'ending de Bola de Drac ha estat una cosa molt xula. Jo no veia Bola de Drac de petit, però bueno, és una sèrie mítica i em va fer moltíssima il·lusió quan el Marc em va dir... Va ser un misteriós perquè al principi va dir, bueno, has de cantar alguna cosa, i no em va dir què, però bueno, després vaig veure que era Bola de Drac. Tenim la sort de poder participar en l'elaboració de les lletres, sobretot l'ending, o sigui que és bastant molt meu. I clar, el Saló de Manga, quan vaig cantar també l'opening en aquell cas i la gent la cantava, vaig dir, mare de Déu, vull dir, que fort, o sigui, una cançó que he cantat jo i aleshores estan cantant la meva lletra, és com fortíssim. I les hores que vam estar, sí, però el patiment. Va portar molts problemes, vam gravar moltes versions perquè TV3 volia una cosa, després els senyors que tenien els drets una altra, ara més canya, els japonesos, vull dir, vam gravar, jo crec que 5 versions i de vegades vaig anar a fer una frase perquè aquella no els agradava. I el guai va ser que, després de l'estrena, va sonar la primera versió, perquè va haver un error, i després de tants maldecaps, que va ser molt estressant,
va sonar la primera versió i vaig quedar, què? I després cap al capítol 15 o així, no? Sí. Va, ja vam posar l'última, sí, però... Ja, sí, va ser tot un número. Va ser una... espectacular. Però ja algun dia expliquem la història de com es va fer el perill als endings. A més, l'ending estava una mica més agut, vull dir, ja és agudíssim, l'agut, l'ending, i per el tema de compressió d'arxiu no sé què, encara estava més agut, i jo estava allà... Ens va vindre en format de 35, i clar, ens ho fem en format de vídeo. La compressió i tot va fer que... la base musical, després més amunt encara. Estava allà al faristat. Més, i agafa com un atac de cor perquè diu, és que no arribo, I, i després els japonesos o els anglesos, després van ser els anglesos, perquè això després ho tenien que canviar a Anglaterra i els anglesos tenien que donar l'ok. Okay. I van dir que tenia que ser més aguda. I van dir, si no agafem un castrati, ja no sé. I us vam fer amb un altre company de feina, que també canta i tal, vam dir, i que té la veu un pèl més aguda, però és que clar, els bafles feien, i ens estrenien, és que era una cosa, i llavors vaig dir, no, calmar la canti, que torni a cantar un pèl més aguda, que s'agafi allò que s'ha d'agafar, que s'agafi tot, i perquè sí, perquè era, realment va ser tot un espectacle. Un xou bestial, però bé, al final, mira, va sortir una cosa que, bé, no sé si la gent li agrada o no, però està allà. Bé, s'ha de reconèixer que els actors que heu participat durant tot aquest temps, en totes les versions, han fet un treball excepcional i malauradament alguns d'ells doncs, ja no són entre nosaltres i de fet alguns ens han deixat recentment, com Jordi Vilaseca, que deia. I bé, creiem que es mereixen tots ells un homenatge, així que recordem-los. Thank you.